no estem parlant només d'una empresa que marxa, una empresa que ha contaminat el llit del riu i l'aigua, sinó que a més estem parlant, i en aquestes terres això és un tema molt sensible, de que no té massa sentit, o el meu criteri no té massa sentit, fer grans manifestacions en defensa de l'aigua i en defensa del riu, focalitzant-nos en un pla hidrològic que està fent el seu tràmit a Brussel·les, i en canvi una qüestió absolutament concreta com és la descontaminació dels terrenys aquí darrere, doncs ho tractem amb lleugeresa. Diria que haurien d'haver-hi pràcticament les mateixes manifestacions, perquè avui per avui el risc del Pla Hidrològic Nacional és un risc potencial, i en canvi el risc per l'aigua de l'Ebre de la descontaminació de clos és un risc real. La lluita en contra del pla hidrològic presentat pel govern espanyol evidentment continua, però jo crec que la lluita per la descontaminació del riu a Flix l'hem de posar pràcticament al mateix nivell, perquè estem parlant exactament del mateix. No serveix de res que hi hagi els hectòmetres i el cabal mínim arribant a baix al delta si el cabal mínim que arriba és un cabal absolutament contaminat perquè les obres d'aquí al darrere no s'han acabat de fer com toca.